Amb aquest matalàs he dormit tan bé, és magnífic. Sí, es americano. Que tinguis un bon dia, noieta. Fas molt bé els llits. Muchas gracias. Ja li aixeco els peus perquè li vagi millor passar el pal de fregar. Aquest inhalador és fantàstic. Es nota de seguida el benefici. Claro, perfecto. Estic somiant? Oh, que apetitós aspecte! Pollastre a la llimona amb verdures saltejades i fruita, mango, papaya, meló. Veritablement, això és un altre món. País tropical. ¿A dónde vas? No, paseo. ¿Paseo? Sí. Endavant, endavant. Passeu, passeu. La caridad. Te traigo flores del jardín. Pero con este calor parecen unas escarolas. I moltes gràcies del jardí, que maques són. Moltes gràcies. Ay, qué calor sigue haciendo. Aquí estás muy bien. Ara, com que estic amb això, no puc parlar gaire, però... Y parece que está todo muy online, ¿eh? Jo crec que l'estreno, perquè les portes encara estan per treure el plàstic. Te encuentro faltar mucho en la casa. Rosa y yo, las dos. Ahora vendrá, por cierto. Se nos ha escapado un perro. Es que todos son problemas cuando tú no estás. Eres un amor, te quiero. Adiós. Que trobeu el gos. He arribat. Que bé et veig. He portat aigua? Perquè aquesta és la que t'agrada, Planeta Azul. Que et portés 2 plàtanos? Ai, no puc parlar, que incòmode. Me'n vaig, perquè sé que estàs bé. Parlem per telèfon. Adéu, bonica, t'estimo molt. Adéu. Adéu. I moltes gràcies per la visita, carinyets.